Performance. Aglutinar diferents camps per explicar alguna que tinguis ganes d'explicar. A les arts escèniques, hi ha una altra cosa de performance que a mi m'interessa, és que no és un intèrpret com la copa d'un pino, saps això de dir? Perquè jo, per exemple, com a intèrpret no tinc res excepcional, rellevant, no? No soc molt guapa, no aixeco molt la cama, no tinc molta tècnica. Performance és fer el que a un li doni la gana, perquè creu en això, per exemple. Tengo 7 años. Salgo del cole y voy andando hacia casa con mi vecina, amiga y compañera de clase, Sandra Bell. Llega el momento de la despedida y como cada tarde, Sandra me pregunta si voy a salir a jugar. ¿Vas a salir a jugar? Y como cada tarde, yo le digo que no. No, mira Sandra, es que esta tarde precisamente no me va bien. Quizá mañana, ¿vale? Es que la verdad es que estoy hasta el coño de ella. La performance es surt una mica dels cànons establerts. És a dir, jo com a intèrpret, encara que tinc moltes hores d'escenari, a mi al Teatre Nacional de Catalunya no em donarien mai feina com a intèrpret. Ni al Teatre Lliure, per fer un espectacle amb l'Àlex Rigola. Perquè no tinc aquest perfil. Estaba tan obsesionada por ser una niña prodigio o del tipo repelente pero famosa que cuando llegaba la Navidad envidiaba a los niños de San Ildefonso. 24.537 125.000 pesetas. 14.001 30 millones de pesetas. 24.512 800 millones de pesetas. Ara he entès que la meva vida i la meva feina van totalment lligades i que estic traient partit d'això. I que depenent del que visqui i com ho interpreti, sortirà un producte més endavant o un altre. Me compré este conjunto el 29 de febrero. Qué elegante, qué bonito te queda. Sí, y he hecho tu medida. Mamma mía, pues es de Bershka, ¿eh? Pues claro. Pues mira, ¿sabes por qué me compré este conjunto? Porque el día anterior, 28 de febrero, 2 hombres que me habían querido me dicen los dos el mismo día que se han enamorado de otra persona. Los dos el mismo día, uno por la tarde y el otro por la noche, después de cenar. Jo escolto les notícies, sé el que passa en la política actual. El que passa és que prefereixo parlar des d'aquest individu sol, saps? Com la unitat, més que posicionar-me des d'un lloc, des d'una ideologia, per exemple, que segurament la tinc, també treballant així també hi ha una ideologia, però no es una ideología marcadamente política. A mí hablar a solas me parece muy natural y no le veo la relación con la locura. En mi caso está relacionado con la imaginación y está justificado porque lo heredé de mis abuelos pastores. Heredé la imaginación y el amor por los animales. Y gracias a Dios no es una cuestión de clase social o de sistema educativo, no. La imaginación es democrática. Y como diría el ilustrador Juanjo Sáez, soñar es gratis. Em sento més identificada amb el dia a dia d'aquest individu, amb el que pensa, amb el que sent i amb el que la política l'afecta, i l'afecta, per exemple, el sistema capitalista, que és o el canvi climàtic en un moment donat, saps? Són coses
que m'agrada més aquesta percepció que tenir un discurs polític que convenci a una majoria. No ho sé fer jo, això. Penso que has de tenir un pensament, una construcció política al cap, i jo no... No té res a veure amb el que jo he decidit ser de gran, i per altra banda jo li he donat la volta i he aprofitat sobretot la relació amb la meva mare, que és a través d'ella que hem fet... Jo tinc una línia d'espectacles amb ella que no tenen res a veure amb uns espectacles que faig més conceptuals, per exemple. Els de la meva mare són pròpiament socials o pròpiament populars. Entra! Señores y caballeros, obispos y cardenales, que en el tribunal de Dios todos seremos iguales. Vale, pasamos a la frase introductoria. Treballem a partir d'un guió, que jo sempre parteixo d'una idea molt clara, després es construeix un guió que està un 40, un 50% construït, i després hi ha un confront, aquest semiguió el confronto amb ella i començo a treure material d'ella i meu. Sempre jo tinc molt clar de lo que vull parlar. Normalment ella no se n'adona massa quan està traient material, perquè són períodes en els que estem juntes i jo estic agafant moltes de les coses que ella diu, literalment, i moltes vegades després s'arrepenteix, pobra, perquè clar, l'enganxo així com amb la seva espontaneïtat. La gent que no és del ram li has de treure espontaneïtat i frescura, no posar-li traves, no dir-li no, és que aquí ho fem així. No, els que no són del ram fan el que els dona la gana, i la meva mare encara més. Yo te amo con mi alma y con mi carne, yo te amo como el niño a la mañana, yo te amo como el hombre a su recuerdo, yo te amo puro grito y en silencio, yo te amo de una forma sobrehumana, yo te amo en el peligro y en la calma, yo te amo cuando gritas, cuando callas, yo te amo cuando gritas, cuando callas, yo. Jo una mica confrontava la meva visió de la vida, com si diguéssim, a través de les coses que m'havien passat i lo inevitable que és vindre d'on vens, en certa manera, no? Vull dir que estàs bastant condicionat, encara que tu tinguis uns ideals o tinguis uns objectius així, o tinguis un patró a seguir, saps? Però en Egomotion jo em confrontava amb el que simplement era, amb molta ironia, perquè la ironia a mi és una que m'interessa molt riure'm de mi mateixa, i a través d'aquesta feina autobiogràfica és com analitzar una mica d'on vens, el que estàs fent i cap a on vas, no? I que d'on vens i cap a on vas està bastant més relacionat del que imaginaves. Perquè jo durant un temps pensava que no. Vaig haver de fer Egomotion per adonar-me que era bastant més esclava del lloc on venia, del que imaginava, del que jo havia imaginat, quan estudies o quan ets jove. Así es que, atraída por la megapasta, me atreví con otro hijo de papá pijo de mierda. Javi Querol. El chico, el amor y el futuro. Javi tenía 18 y yo 14. Y a los dos nos gustaban los Cure. Unas navidades, él se enamoró de mí y yo de él. Y nos encerramos durante 15 días
viendo cómo giraban todos los discos de los Cure. Mirábamos a los discos y luego a nosotros. Y yo nos imaginaba juntos forever, con niños, petrodólares i patrimoni. Jo et parlo d'algú molt més d'arrel, saps? De venir d'un mitjà rural, que és en el meu cas, d'haver estudiat, d'haver pogut imaginar un tipus de vida, d'haver estat dintre d'aquest tipus de vida que havia imaginat i cap als 30 adonar-me que tot això és un muntatge, que millor que me n'adoni més d'on vinc, de manera autèntica, i que no estigui tan pendent de picotejar, que en aquesta ciutat és bastant fàcil. En aquesta ciutat hi ha molt producte musical, hi ha molta oferta musical, des del ball fins als concerts, fins als festivals. Això és molt interessant, vull dir, hi ha una corrent, i penso que en les arts escèniques està començant molt tímidament a passar el mateix, perquè vas als teatres i ja estan plens de gent, i vas als llocs alternatius i estan plens de gent. I jo penso que hi ha algú que s'està generant, no sé quan durarà, i penso que se li ha de fer cas a aquesta... Hi ha un públic potencial, hi ha una demanda. Jo tinc una sensació d'aglutinar Barcelona, en certa manera, no? No ho dic així com a... Però, bueno, viure aquí té un segell, és una manera de viure, una manera de veure les coses, una manera d'intercanviar informació. La informació que arriba en aquesta ciutat no és la mateixa que arriba a Berlín, per exemple, ni el clima, ni... Jo sí que és veritat que tinc com una... No sé si em puc definir, em defineixo dintre de les arts escèniques, però clar, tinc curiositat per altres coses que les arts escèniques saben aglutinar. No sé si, per exemple, en música, si tens un grup de música, et poses a fer accions dintre d'un concert, no sé si hi ha tanta gent, però jo en canvi em puc posar de sobte a tocar, a tirar un tema en un espectacle i em sento que tinc un grup de música durant 3 minuts o 4, no? Jo penso que són les arts escèniques que fan aquesta espècie de llioli, no? Pretenc viure del que faig, continuar generant producte mentre tingui alguna cosa a explicar, i quan als 40 això ja no doni de si, muntar un altre tipus d'empresa. Als 40 o així, no sé, vull dir, no m'estaré tota la vida fent això. Jo vull ser una senyora, no em vull estar tirant tota la vida per terra. Saps? Ja cap als 40. Un canvi de... Això és una fantasia que dic jo, ja fa anys que ho dic, però clar, no... Que no tinc els objectius de dir, és que vull arribar al Teatre Nacional o al Festival d'Otoño de París. O si em passa bé, però no tinc aquesta dèria.